El Lleida Esportiu ja ha dit adeu al seu somni d'arribar lluny a la Copa del Rei després de caure eliminat en el seu debut davant l'Eibar. Els lleidatans que van estrenar la samarreta de la Senyera van fer un dels pitjors partits que recorden molt temps al camp d'esports i no van tenir res a fer davant d'un rival molt superior. En molts moments va donar la sensació que el Lleida llançava la Copa. Els pocs aficionats que es van donar cita a l'estadi ja reaccionaven amb incredulitat davant l'alineació presentada per Celigrat. Joventut i inexperiència per enfrontar-se a un Eibar amb nombrosos futbolistes de segona i fins i tot primera divisió. Dels titulars contra el Sestao, ni rastre. Bé, sí, a la grada. Biel Medina, Pere Milla, Àlex Colorado, Mata i Asier Eizaguirre no van ser ni convocats. Al terreny de joc, només Pau Bosch, Àlex Cacho i Miramont repetien del partit de Lliga. L'Eibar va ser molt superior al Lleida, des del primer minut de joc, tan superior que es va limitar a controlar el partit i a tenir la pilota. Ni tan sols li va fer falta aproximar-se en perill a la porteria de Pau Núñez. El Lleida, en accions molt aïllades, ho intentava sense claredat, sense sort, sense perill. En canvi, els de Gaizka Garitano en van tenir prou amb una sola jugada, aquesta, en la que Mikel Arruabarrena posa de cap el 0-1 i pràcticament la sentència a la eliminatòria, tot i portar-se només 22 minuts de joc. No feia falta jugar-se gran cosa més. El Lleida semblava disposat a tirar la copa i l'Eibar a no rebutjar el regal. Només aquest xut de Genís Soldevila, prop del descans, hauria pogut canviar el rumb del partit, però a la mitja part, l'afició blava ja va mostrar el seu empipament amb xiulets. Mirant a la banqueta tampoc semblava haver-hi els recursos adients per mirar de reaccionar a la segona meitat, i el Lleida encara va empitjorar. L'Eibar, sabedor de que tenia l'eliminatòria a la butxaca, va jugar molt tranquil i va acaronar el 0-2 en diverses accions. Algunes per una alarmant passivitat local, fins que Mikel Arruabarrena, al minut 81, va segellar el passi a la tercera ronda. Res a dir a una superioritat manifesta del conjunt basc, el Lleida, fora de la Copa, però ben extret conclusions. Me sap molt greu per als meus jugadors. També saben que són menys oportunitats per a gaudir de minuts per tothom, però, per una altra banda, jo intento treure conclusions positives. El plantejament del partit avui era guanyar, en primer lloc guanyar, i en segon lloc veure si els jugadors que de moment no havien competit a aquest nivell estan preparats per ajudar a l'equip. I jo he tret algunes conclusions positives dels jugadors que han sortit avui. Genís Soldevila, als 88 minuts, va estar a punt de fer el gol de l'honor. L'1-2 hagués maquillat el resultat, però no hagués evitat el disgust de l'afició del Lleida, esperançada en fer un bon paper a la Copa i veure un primer al camp d'esports. Haurà de ser en una altra ocasió. De moment, queda centrar-se en la Lliga i no val a badar. Dissabte ja hi ha partit, al camp de la Morevieta. I vist el d'ahir, aquest és el que importa. Cap de setmana contra la Societat